amb l'energia que mostreu en la taula, si se reciclara això, podrien traure aquesta energia algun fruit pràctic, com per exemple el que intenta traure atenció, i és un tema realment curiós, l'Ajuntament de Carlet de les plaques fotovoltaiques que tenen o estan instal·lant damunt dels nínxols del cementeri d'esta localitat de la Ribera Alta. Forma part del pla de recuperació d'energia elèctrica que estan instal·lant plaques ja, per exemple, en poliesportius, en col·legis, però ara han arribat fins i tot als nínxols. En el següent reportatge comprovarem esta insòlita iniciativa de què va. ¿Tú te crees que en lo alto de un nicho se puede poner una placa solar? ¿A ti qué te parece? Entiendo mucho de eso, pero... Entiendes mucho de eso, pues si lo entiendes, entiéndelo. Eso no está bien hecho ahí. Eso en un sitio donde no haya allí un muerto, me parece a mí. Una cosa es el camp de futbol o el poliesportiu municipal y otra el cementeri. No les han puesto a todos placas. Se han dejado una tirera. Sí, no debían de haberlo puesto ni en las otras ni en esas tampoco. Els veïns estan dividits. Molt lleig, perquè això és un cementeri, no és una central de llum, m'entens o no? Queda molt lleig. A mi no m'agrada això. Per almenys ma abuela està ahí, també, jo no m'agrada. En canvi, l'Ajuntament de Carlet ho té clar. L'energia que anem a produir en l'alquiler d'estos techos va a suposar com si en Carlet haguem plantat 8.000 arbres i anem a deixar d'emitir 210 tones de CO2. Està la teva dona? Sí. I té dalt les plaques? Sí. No li molesta a vostè, Pedro? No, dona, ni pensar-ho, d'això res. No molesta a ningú, això no molesta a ningú. I ve molt bé. Tot el que es pugui replegar, millor pel poble. Així, la veritat, hi ha molt de sol i està molt despejat. Ara la pega és que avui, conforme està la situació, si entren, que duran les plaques dos dies. En les grades sí que estan, aquí li parece bien. A mi sí. Ahí en los nichos no. No. Usted también quiere su placa solar cuando se mueva. Claro. Mira, ¿qué te pedís? Ay, yo qué sé, mi abuelo está ahí, baix. ¿Qué fe, mara? Ahora lo que pasa es que se han de fiesta tots. Porque tendrán llum para la discoteca y todo. Y que se aprovecha. El pobret o el ric. Això no hi ha que averiguar-ho. I això, el veí de Carlet, en què li toca? En què nota del veí de Carlet? El veí de Carlet, directament, en què tindrà menys emissió de CO2. I l'Ajuntament, que som tots els veïns de Carlet, anem a rebre un alquiler d'aquestes plaques solars. Vostè ja ha pensat en què va destinar aquests diners del lloguer? Doncs sobretot, per temes socials, per tema de treball. Tot ho fan per bé. Tot ho fan per bé. No molesta para nada. ¿Pa qué? ¿Qué quítala? Y ellos no se queja, ellos. Yo no porque estén encima, sino que porque es un dinero desaprovechado. No ha suposat ninguna polèmica, una perquè llama l'atenció el poc impacte visual que fa la col·locació de les plaques. Si no se sobrevola per dalt o si no se puja dalt d'una grua, no se veuen les plaques. Qual és l'únic cementeri en Espanya que té plaques solars dalt dels nínxols? Què categoria tindrem en Carlet? Pels morts. Els morts no van a protestar? No, és que venim. És que venim. Ai, sí.